Militars italians s'han desplegat al municipi de Mondragone, prop de Nàpols. Vigilen un complex d'edificis on 49 veïnats s'han donat positiu per coronavirus. És un dels darrers brots que s'han produït a Itàlia, on s'han comptabilitzat 296 nous contagis i 34 morts a les darreres 24 hores. Un conjunt de 19 freguesies. A Portugal ja són de nou les àrees del nord de Lisboa que es confinaran després d'aparèixer nous positius de la Covid-19. I aquestes són imatges de la platja de Bournemouth, al sud d'Anglaterra. Milers de britànics desafiaren les mesures de seguretat contra el coronavirus per prendre el sol. El govern britànic no descarta tancar les platges com aquesta, que avui ja estava buida. La policia de Londres també ha promès mà de ferro contra les festes il·legals que proliferen arreu de la capital i la resta del país. Preocupa també els Estats Units, on ja superen els 122.000 morts i els 2,4 milions de positius després del repunt de casos als estats de Califòrnia, Florida, Texas i Arizona.